8 de març, el Dia Internacional de la Dona. El dia 8 de març va ser escollit per l'Organització de les Nacions Unides per a commemorar el Dia Internacional de la Dona. Però, per què? Dos dates són claus per a comprendre l'elecció d'aquest dia. El 8 de març de 1908, a la fàbrica Cotton Textile Factory de Nova York, va tindre lloc un dels successos més impactants i que va transformar la història de la lluita feminista. 146 dones joves, treballadores de la fàbrica, foren cremades dins del seu lloc de treball després de reivindicar millores en les seues condicions laborals i defendre els seus drets com a dones treballadores. En la seva memòria es va escollir el 8 de març com el Dia Internacional de la Dona per a commemorar i recordar a totes les treballadores que lluitaren, lluiten i seguiran lluitant pels drets de les dones. No obstant, no cal viatjar a altres països per a trobar un clar exemple de lluita i representació femenina. L'any 1919, les sastreses i modistes d'una fàbrica de Sueca s'organitzaren i es reivindicaren per a lluitar per unes necessàries millores laborals. Així elaboraren un escrit dirigit a l'alcalde del municipi i als patrons de la fàbrica on treballaven, signat per les presidentes del sindicat de l'Agulla. En aquest escrit es demanava la regulació del seu treball al taller i la millora en la remuneració. Després de repetides reunions amb els patrons, el 15 de gener, el sindicat de l'Agulla va obtindre una victòria clau en les reivindicacions femenines. Augment del sou del 75%, jornada laboral que s'adequava a les seues necessitats i aprenents no menors de 14 anys que coneixerien l'ofici de ban mà. Tant a Nova York com a Sueca, les dones foren pioneres i alçaren la veu per a reclamar millores laborals i aconseguir alguns dels drets que gaudim ara, mitjançant una lluita valenta i incansable que encara continua avui en dia. Per això aquestes dones reben el reconeixement de la societat per haver-hi estat un pilar fonamental en la lluita contra la desigualtat i la manca de drets de les dones. Les dones podem ser científiques, astronautes, filòsofes, docents i tot allò que volem ser. Amb el pas del temps, moltes més dones aportaren els seus coneixements i seguiren amb la lluita per tal d'aconseguir un món més igualitari en diferents àmbits de la societat. Voleu conèixer algunes de les dones més reconegudes en la lluita feminista? La primera d'elles és Maria Vicenta Mestre Escrivà, Mavi Mestre, nascuda a la Safor, a la localitat d'Oliva. Destaca per la seva tasca com a docent i per ser la primera dona en convertir-se en rectora de la Universitat de València, càrrec que ostenta actualment. Si parlem de l'àmbit de la política, s'ha de fer menció especial a Clara Campoamor, fidel defensora i lluitadora pel dret a vot femení. Fou una advocada, escriptora, política i gran defensora i representant dels drets de la dona i la igualtat en l'Espanya del segle XX. En la filosofia, les dones també tenen el seu protagonisme amb Simone de Beauvoir, que va ser una gran filòsofa, professora i escriptora francesa i activista del moviment feminista. Les seues novel·les, assajos, biografies i monografies sobre temes polítics, socials i filosòfics posaren com a protagonistes a les dones i als seus drets. A continuació, Empar Navarro i Giner també representa com una dona plena de vocació, docent i compromesa amb la llengua i el poble valencià. Fou la veu de tots i totes les mestres valencianistes en l'acte de l'Assemblea Nostra Parla, amb tan sols 22 anys, on va reivindicar la fidelitat a la cultura i arrels valencianes. D'altra banda, Mary Winston Jackson va destacar per ser una gran matemàtica i enginyera aeroespacial als Estats Units. Va ser membre del Comitè Conseller Nacional per l'Aeronàutica, que més tard es convertiria en la famosa NASA. Va treballar amb esforç i dedicació perquè les dones i altres col·lectius minoritaris pogueren ascendir en les seues carreres professionals. Així, a Tavernes, també tenim grans dones referents com Joaquina Mifsud, que va ser la primera dona ballera en estudiar una carrera de ciències,
concretament Química, a la Universitat de València. A més, va portar el seu títol com a llicenciada a l'Acadèmia Joaquim Verdú per a establir-la al municipi, així com oferir la seva assignatura perquè l'Institut Jaume II el Just poguera obrir les seues portes. La música també és per a les dones. Ací trobem a Matilde Salvador, castellonenca de naixement. Ha sigut i és una de les figures més prominents de la cultura musical valenciana del segle XX. Destaca pel seu paper com a compositora i per ser l'autora de la primera òpera valenciana en ple franquisme. Per últim trobem a Anna Lluch, una reconeguda doctora científica i investigadora d'oncologia, especialitzada en càncer de mama. A més, és una de les més destacables catedràtiques de Medicina de la Universitat de València i doctora de l'Hospital Clínic Universitari, on és cap de servei d'hematologia i oncologia.